Nosaltres i tota Europa la va conèixer en Eurovisió amb el seu EA del 2023. Però des d'aquella experiència internacional, l'il·licitana Blanca Paloma treballa de valent per a publicar el seu primer disc. Esta vesprada l'estrena serà a Madrid, però abans ha volgut presentar-lo en Apunt. En la calle desengaño nos volvemos a encontrar. Ens retrobem amb Blanca Paloma en un dia especial. Avui és el seu aniversari i precisament avui vol fer públic el seu disc debut. 11 cançons que ha anat component en els últims 3 anys, amb les quals vol pessigar-nos el cor. Dar la mano al espectador, invitarle a entrar en este universo en el que van a encontrar una Blanca Paloma muy íntima, pero también muy trance, ¿no? Muy catártica. Y creo que en todo ese universo geminiano van a conocer la verdadera Blanca Paloma. La trena és el símbol que vertebra tot el disc. Li posa títol i esta nit en la presentació oficial a Madrid tindrà un protagonisme especial. En cada hebra habitan las diferentes versiones de lo que somos y de lo que amamos. Y hace 14 años yo corté la trenza para poder convertirme en la Blanca Paloma que ahora soy. Pero además esa trenza pues son todas esas canciones que he recopilado en el álbum y que van tensando esas luces y sombras del amor, ¿no? Y que de alguna manera esta noche se va a hacer realidad, ¿no? Porque vamos a cortar la trenza, esta trenza mía, que ja va a ser de todos. Començar nova etapa, nou llenç en blanc com cap l'electrònica, el flamenc o el pop. Tots els aprenentatges que ha anat atresorant en la seva trena i avui els deixa volar.